La població de Lloret de Mar també ha participat a les eleccions celebrades aquest diumenge. De gairebé 20.000 ciutadans cridats a les urnes, n'hi van participar més de 12.600, fet que representa un increment de 6 punts percentuals més que a les darreres eleccions a les Corts i al Senat espanyols. Pel que fa als resultats, a Lloret la candidatura En Comú Podem, igual que la resta del país, s'ha situat en primera posició. El municipi ja no segueix la tònica catalana a partir de la segona posició, on situa el Partit dels Socialistes, que ha perdut 1.100 vots respecte a les darreres eleccions generals. A la tercera plaça els lloretencs situen Ciutadans i a la quarta Democràcia i Llibertat, amb 1.600 vots. Esquerra Republicana de Catalunya suma 1.000 vots més gairebé que els resultats obtinguts als darrers comicis generals i el Partit Popular és el sisè partit més votat i perd 1.100 vots. Els lloretencs també han dipositat la seva confiança en grau molt menor a Unió Democràtica, PACMA, Recorte, Cero, UPyD i el Partit Comunista. Cal dir que tot i l'augment de participació s'han reduït a la meitat els vots en blanc i en una tercera part els vots nuls. Pel que fa al Senat, els 4 candidats més votats a Lloret de Mar van ser, per aquest ordre, un socialista, 2 de En Comú Podem i un altre socialista. Cap d'ells ha obtingut la representació provincial al Senat per Girona.